l'economia de les Balears ha crescut un 3,1% durant el primer trimestre d'enguany i les Pitiüses lideren aquest creixement amb un 3,7%. Les Balears porten 11 trimestres creixent a un ritme superior al 3%. El govern destaca que les illes són les primeres en creixement econòmic i la pujada dels salaris a tot Espanya. L'economia de les Illes Balears ha crescut un 3,1% en el primer trimestre d'enguany. Les Pitiüses lideren el creixement amb un 3,7%, seguit de Mallorca amb un 3,1% i Menorca amb un 2,2%. Seguimos manteniendo un ritmo muy importante de crecimiento y, como suele ser habitual, por encima del propio gobierno de España, por encima de la media nacional y muy por encima de la media europea. Així, les illes encadenen 11 trimestres seguits amb creixements per damunt del 3%. El govern destaca que les Balears són l'única comunitat on conflueix el creixement econòmic amb la creació d'empreses, de nous llocs de feina i l'augment de salaris. Somos la única comunidad autónoma que crea más empleo indefinido que antes de la crisis, que está creando empleo a tiempo completo y que además eso se está dando con una mayor creación de empresas, como veíamos estos días, somos de las comunidades autónomas con mayor número de creación de empresas y con el mayor crecimiento salarial. L'informe de conjuntura econòmica presentat avui preveu que en un any els salaris en el sector serveis de les illes s'igualin per primera vegada a la mitjana nacional.